Benvingudes, benvinguts a l'entrevista de Mataró Ràdio. Avui volem parlar d'una activitat positiva per la salut i que, a més, té una finalitat també solidària. I és la primera edició de la Iluromarxa, que tindrà lloc el 14 d'abril a Mataró per la zona del Parc Forestal. És una activitat que coincideix amb el 25è aniversari del nou Hospital de Mataró. L'organitza, neix des del Consorci Sanitari del Maresme i vol dues coses. Una, potenciar la marxa nòrdica com a element de salut important per la població i, d'altra banda, conscienciar i recaptar fons també per una malaltia rara per les persones que la pateixen, que és la distrofia muscular de cintures. Per parlar d'aquesta temàtica ens acompanyen dues persones que hi tenen molt a veure, que d'alguna manera són les impulsores d'aquesta Iluromarxa. En primer lloc, la Noemí Montserrat, molt bon dia, Noemí. Hola, bon dia. Que és cap del Servei de Prevenció del Consorci Sanitari del Maresme i una mica la persona que va pensar, podíem fer-ho això, posar-ho en marxa. També ens acompanya l'Antonio Brieva, molt bon dia. Bon dia, què tal? Que és instructor de marxa nòrdica i, a més, col·lega també professional, perquè ha estat també treballant a la ràdio amb un programa sobre marxa nòrdica, Camina en marxa, a Ràdio Marca Barcelona, eh? Sí, bueno, fa anys, abans de la pandèmia, però molt content d'estar una altra vegada aquí, davant dels micros. Molt bé. I, a més, parlant d'una cosa que domines perfectament, que és, domines el mitjà, això d'entrada, perquè hi has treballat, i d'altra banda, l'activitat que és la marxa nòrdica, que ara ens explicaràs també en què consisteix. Perfecte. Però, Noemí, comentem una mica com neix aquesta idea de posar en marxa aquesta Iluromarxa, que es farà el dia 14 d'abril a la capital del Maresme i que, dèiem a la introducció, que neix coincidint amb el 25è aniversari de la creació del nou hospital de Mataró, que ara ja no és tan nou, ja direm que hi ha un nou hospital que és el que s'ha aixecat davant també, però que neix amb la voluntat de que això que arribi per quedar-se també, no? Sí, sí, de fet és la primera edició. Tot això d'aquí neix dins d'un programa de Consorci Saludable, del Consorci Sanitari del Maresme, on es fan activitats dirigides als professionals. Una d'elles és marxa nòrdica, que va començar fa 2 anys i que anem fent cada any uns tallers d'iniciació per anar incorporant més gent a la família de la marxa nòrdica, i durant els anys fem diferents activitats perquè ells hi participin i per poder perllongar l'activitat i no només el taller d'iniciació. Dius inicialment adreçada als professionals, és a dir, al personal que té professionalment treballa al Consorci Sanitari del Maresme, però que neix amb la voluntat ara d'expandir-se, no?, per tothom. Sí, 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 de fet nosaltres hi participarem i som els promotors de que aquesta Iluromarxa hagi vingut per quedar-se, però la idea és promoure l'activitat física a la població del Maresme mitjançant una pràctica d'un esport relativament senzill i relativament econòmic. Trobo molt interessant això de que organitzeu activitats de manera interna pels professionals i les professionals del Consorci Sanitari del Maresme, perquè és allò de cuidar qui ens cuida, no? Està molt bé que us cuideu també vosaltres, perquè teniu una feina realment complicada, estressant, i doncs està molt bé, no? Sí, sí, tot això d'aquí va sortir després de la pandèmia. La pandèmia ens va deixar bastant tocats i des del Servei de Prevenció vam creure la necessitat de començar-nos a cuidar com a cuidadors de la població. Hi ha diverses activitats, aquesta de la marxa nòrdica en va ser una, va haver-hi un projecte també de mitja marató, i hi ha altres activitats que són mindfulness, dirigits als professionals per intentar-nos cuidar i que la nostra salut no empitjori. No, això és molt important, primer per vosaltres, evidentment, i després pels que tard o d'hora acabem sent usuaris de la sanitat pública, no? I del Consorci Sanitari del Maresme. El Servei de Prevenció està pensat per als professionals o és un servei obert a tothom? No, el Servei de Prevenció, en el nostre cas, és només un servei de prevenció dirigit als professionals del Consorci Sanitari del Maresme. Però sí que hi ha altres serveis de prevenció que atenen a la població, però en el nostre cas només està adreçat als professionals del Consorci. El 14 d'abril, aquesta marxa, Iluromarxa, que neix amb aquesta voluntat d'expandir-se, no?, d'obrir-se a la ciutadania en general. I heu triat la marxa nòrdica, perquè ja la porteu practicant al Consorci des de la pandèmia o després de la pandèmia, i perquè té molts beneficis per la salut. I això l'Antonio Brieva, que és instructor de marxa nòrdica, ho sap perfectament.
Molts beneficis. Nosaltres li diem que és un esport estratègic, perquè és fàcil de realitzar, necessites una tècnica, és evident que tens que aprendre de mà d'un professional, i després té molts beneficis a nivell social, a nivell de baix impacte, reduïm l'impacte sobre les articulacions, ens impulsem amb els bastons, és molt social, podem parlar mentre que la practiquem, podem adaptar a la intensitat que vulguem. I sobretot, que no està relacionada, a mi m'agradaria que la gent tingués constància de que no està relacionada només amb la gent gran. La marxa nòrdica és un esport que ve d'un esport, que és l'esquí nòrdic, i és un esport on hi ha una certa intensitat, no? I cada vegada veiem més gent amb els bastons impulsant-se, caminant per, bueno, tant per la ciutat, pels parcs. Això, Antonio, està molt bé que ho diguis, perquè moltes vegades associem la marxa nòrdica a certa edat. A partir d'una certa edat, clar, t'has d'anar acompanyant dels bastons perquè ja per tu mateix ja no tens... No té res a veure. Res a veure. Al final, la marxa nòrdica és com on tu te'n vas a esquiar i portes els esquís i els bastons. Doncs aquí la marxa nòrdica portes els bastons. És un esport que es fa amb bastons. T'impulses amb els bastons. De fet, jo faig molta muntanya i tot el que faig de muntanya actualment doncs porto bastons sempre, i no perquè els necessiti, sinó perquè m'ajuden a ser molt més eficaç en la meva pràctica de l'esport. Sí. I diuen que gràcies als bastons, precisament, mous més musculatura que no pas si camines o corres sense els bastons. Això és veritat? Mira, aquí he portat aquests bastons. Jo, com diu un col·lega, diu que no són màgics, però que poden donar màgia a les nostres vides. No? Llavors, fiques la mà aquí, i això és un guant que es diu dragonera, que et permet que el bastó quedi enganxat. Llavors aquí pots obrir i tancar la mà. Aquí assegut és difícil, però bueno, es pot obrir i tancar la mà. Llavors el que fas és impulsar-te contínuament i actives tot el tronc superior. Amb la qual cosa, si no fessis aquest impuls amb els bastons, doncs tu simplement activaries el tren inferior, no? I d'aquesta manera actives tot el tronc superior. Diuen que ben fet podem arribar a moure fins al 90% de la nostra musculatura. Imagina't, tens que fer-ho molt bé, eh? Però bueno, és un esport realment molt complet. S'ha de caminar, s'ha de córrer, com funciona això? S'ha de caminar. Caminar. Això sí. Córrer no, perquè si estiguéssim en una competició hipotètica, que no és el cas, la Euromarxa és una caminata no competitiva, sempre tens que tindre els dos peus a terra. Llavors, què passa? Que no, sempre és caminar. Caminar ràpid, però sempre és caminar. Mm-hmm. Beneficiós per la salut, i per això no només ho feu ara, fins ara, a nivell intern, pels professionals del Consorci Sanitari, sinó per la població en general, perquè és molt important. És a dir, que la prevenció, ara parlem de cara en fora, del Consorci, per la població en general, quanta més saludable sigui la vida que portem, menys feina us portarem, és a dir, no? Menys usuaris serem de la sanitat pública, no? I això a vegades no ho tenim prou present. La vida actual té molts factors sedentaris, no? I per tant és important practicar algun tipus d'activitat que en aquest cas no es tracta, molta gent diu, és que això d'anar a córrer, no, caminar, però fent un esforç, no? I fent... Expliquem una mica com funcionarà aquest 14 d'abril aquesta Euromarxa, perquè tothom, en principi, és per totes les edats? Sí, està obert a totes les edats, perquè hem muntat dos circuits, un circuit de 5 quilòmetres més familiar, perquè el puguin fer pares amb nanos petitons o qui vulgui anar a una altra distància, i després un de 11 quilòmetres per als més experts o marxadors de fa més temps. Totes dues circuits són per al parc forestal i estaran correctament indicats, i anem per camins amples i amb pendents no difícils perquè pugui estar obert a tothom. I surt del parc, surt de l'estadi municipal d'atletisme? Surt de l'estadi municipal d'atletisme. En principi el primer trajecte, les dues rutes aniran pel mateix camí, i arriba un moment en què les dues rutes es bifurquen. Sí que és veritat que la primera ruta serà la de 11, que sortirà mitja hora abans, i mitja hora després sortirà la segona ruta, que és la de 5 quilòmetres. Uh-huh. Abans, prèviament, doncs es farà l'arribada, la recepció de la gent, la comprovació d'inscripció i la possibilitat de préstec de pals a aquell qui no pugui o qui no tingui pals i vulgui aprovar-ho per primera vegada. I abans de caminar es fa una sessió d'entrenament
dinamitzada per l'Antonio, on es fan les primeres nocions de lo que és la marxa nòrdica, a part de preparar el cos per escalfament per poder començar una activitat física. Doncs expliquem-ho això, perquè també és important, no? No ens hem de posar a fer activitat física de cop i volta, sinó que hem de fer una mica d'escalfament, no? Abans, no? I entendre com funciona la marxa nòrdica. A veure, és importantíssim l'escalfament. Importantíssim. Aquesta és una de les errades que cometeix molta gent, que surt pim-pam-pam i comença a fer un esport. Tenim que adaptar la nostra musculatura. Nosaltres farem un escalfament basat en un concepte que vam crear que es diu Pilates Walk. Pilates Walk és un maridatge entre pilates i marxa nòrdica. Llavors els hi farem amb música, una coreografia, on treballarem moltes parts de la musculatura i farem un escalfament dirigit amb els bastons, música i activant diferents grups musculars. No? Això és molt divertit, i jo convido a que la gent vingui, perquè només amb aquesta sessió d'escalfament dirigit amb música s'ho passarà molt bé. No? Després ja d'aquí farem uns petits, entre cometes, tallers d'explicar els quatre tips més importants per com començar a tindre una mica de tècnica. No? La gent que ja sap, pues, ajudarà la gent que no sap en aquests moments. No? Jo convido també a que els que saben, molts alumnes que tinc, que ja portem temps aquí a Mataró, pues, que ajudin als que no saben. I després ja comencen les dues caminades, tal com ha dit la Noemí, tenim un circuit de 11 quilòmetres. 11 quilòmetres és un circuit fàcil, amb camins amples, no són corriols, i aquí pot vindre qualsevol persona que tingui la constància que són 11 quilòmetres i un desnivell, no?, d'uns 200 i pico metres de desnivell, una cosa així. I després el circuit més curt. I quan arribem, estiraments. Hem parlat d'escalfament, hem de parlar d'estiraments. Estiraments dirigits, el mateix concepte, també farem sessions d'estiraments. I després venen les sorpreses, que jo convido a que la Noemi ens les expliqui. Doncs vinga, va, anem a les sorpreses. No, la sorpresa és que hem organitzat un sorteig solidari, vale, per recollir tots aquests fons per Projecto Alfa, on hem tingut doncs, gent de la comarca que ens ha cedit voluntàriament doncs, obsequis, i fora de la comarca també hem aconseguit algunes coses, i el que es farà és que amb el número que donarem en el moment de la inscripció es participarà en aquest sorteig solidari, on al final, quan arribem a l'arribada, trobarem doncs, si ens ha tocat o no aquests premis. Un projecte Alfa, que aquests diners aniran íntegrament, no?, per aquesta acció solidària, perquè el projecte Alfa busca, trobar recursos per les persones que pateixen una malaltia rara, que és la malaltia de la diastròfica muscular de cintures, que debilita la musculatura de cintures en avall. Cintures en avall, sí, no? Van perdent la mobilitat i si hi ha un reportatge a Netflix on t'explica molt bé de què va aquesta malaltia, on hi ha doncs, l'explicació de tres unitats familiars que ho pateixen de diferents zones de la península Ibèrica, i la veritat és que són nanos que s'aixequen amb molt de dolor i han de vèncer aquest dolor, i la seva millor forma és bellugant-se i fent moviment. Per aquest motiu ens vam alinear amb el seu lema de no paris de moure't, com fem amb la marxa nòrdica, que és un esport que belluga molta part del cos. Important, doncs, això, aquest concepte, bellugar molta part del cos, no? En aquest sentit, amb la marxa nòrdica ens ajuda en això. I, per tant, bellugar el cos és bellugar tot, no? I també el cor, i tot fa que, vaja, el nostre organisme se'n beneficiï enormement. Totalment. El nostre eslògan seria caminar en marxa i, en aquest cas, amb solidaritat. No? Caminar és potser una de les activitats físiques que hem desvalorat moltes vegades aquí. Jo sempre, quan faig un curs, pregunto a la gent, no? Bueno, venga, quin esport, què practiqueu? I és molt curiós quan et respon una persona que fa running i em contesta amb orgull, jo sóc runner. I en canvi, quan li preguntes a algú que... No, jo camino, només camino. Oblideu-vos ja d'aquest tema. Realment, caminar és superimportant. Caminar amb energia. N'hi ha moltes maneres de caminar. I la marxa nòrdica és una.
I després un dels enemics que hem tingut sempre a la marxa nòrdica ha sigut el sentit del ridícul. No passa res, portem dos bastons, hi haurà gent que ens preguntarà «¿Dónde te has dejado la nieve?», «¿Dónde te has dejado...?». Això passa moltes vegades, no? Però és una qüestió de desconeixement. O sigui que l'Euromarxa té que ser aquesta porta, obrim aquesta porta gran perquè la gent entri en aquest món de la marxa nòrdica. Ja fa temps que ho fem aquí a Mataró, fem classes, però ara suposo que amb la Euromarxa, no, Noemí, aconseguirem que més gent s'apunti i us convidem a que aquell dia aprofiteu, que teniu possibilitats de fer-ho de manera... us deixem els bastons, us donem totes les possibilitats perquè ho proveu. Això també està molt bé. Dius, escolti'm, jo no he fet mai marxa nòrdica i ara no sé si això m'agradarà, si em convindrà o no convindrà, si m'hi afegiré més endavant, és a dir, si ho seguiré practicant. Per tant, no tinc bastons, no aniré a comprar uns bastons, potser expressament per aquest dia, que igual l'endemà queden allà a l'armari. Segurament no, que qui ho provi s'hi acabarà sumant, no?, a la marxa nòrdica i la practicarà habitualment. Però, davant el dubte, si algú no porta bastons, que no es preocupi perquè en tindrà. Sí, per poder-los agafar de préstec, es demana un petit dipòsit i el DNI per la qüestió de la devolució, però sí, tindran els bastons que necessitin per l'alçada que els convingui al mateix lloc on sortirem a caminar. Val, això és important, per l'alçada, és a dir, els bastons no són iguals per tothom, depèn, són extensibles i es poden adaptar o com funciona això? He portat aquests bastons que són, seria un bastó plegable, no és l'habitual, vale? És un bastó que fas així i en aquest cas pues quedaria molt petit, vale? Però realment la majoria dels bastons són o fixes, que seria, això quedaria com un bastó fixe, o si no, són extensibles. Llavors els adaptem a l'alçada de cada persona. Allà tindrem bastons extensibles i tindrem bastons fixes, però tindrem molta quantitat, per la qual quan arribi la persona que arribi tindrà la possibilitat d'agafar un bastó. I a part tenen la possibilitat de que el dia anterior, el dissabte, es fa, juntament amb la UEC, que col·labora la Unió Excursionista de Catalunya, aquí de Mataró, que col·labora amb nosaltres, amb l'organització, fem uns tallers d'iniciació. Aquí sí que n'hi haurà unes persones destinades a ensenyar-te a fer marxa nòrdica. O sigui que dissabte, diumenge, tenim un cap de setmana de marxa nòrdica que ningú se'l pot perdre. I això, aquests tallers d'iniciació del dissabte, on es faran, quins horaris i com funciona? Això es farà al Parc Forestal, pel matí. No puc dir-te exactament l'horari, però crec que és al voltant de les 9. De totes maneres, teniu informació a través de la web o la pàgina de l'Euromarxa també posa la informació exacta. És a dir, hi ha una web, que és una pàgina que és la de l'Euromarxa, per informar-nos. N'hi ha alguna altra on tinguem aquesta informació, la del Consorci o la de la pròpia que té l'Antonio? No sé com funciona això. La informació la teniu a la web de iluromarxa.cat i allà teniu els links per poder accedir a la informació de lo que és la web, vale? I a més en el mateix web del Consorci, a l'entrada principal, a la web externa, també hi ha una petita imatge on també et porta informació tant de lo que serà el dia del dia 14 d'abril amb els links possibles necessaris per poder tenir la informació de tots els detalls i de tot el que es farà, a part de la inscripció que es fa via telemàtica. Ara en parlarem de la inscripció, però abans vull continuar amb el tema d'adaptar els pals o els bastons a l'alçada de cadascú. És a dir, això com mesures? Com ho saps? Quina és la teva... on t'han d'arribar els bastons o com funciona, vaja? L'alçada del bastó es regularia mitjançant aquest... on tenim l'entrada de la dragonera, això et quedaria més o menys per sobre del melic. És a dir, al final et queda un angle de... no són 90 graus, no et queda així, però sí un angle d'uns 120 graus, una cosa així. Després tu pots agafar, depèn de la intensitat amb la que practiquis la marxa nòrdica, evidentment, perquè la marxa nòrdica t'obliga a fer el pas una mica més llarg que el pas normal, llavors el bastó també el pots adaptar a l'alçada. Jo vaig començar amb 115 centímetres d'alçada, ara porto 120, però per què? Perquè m'agrada fer una marxa bastant més enèrgica, no? Però tot depèn, però més o menys per l'alçada del melic.
tindria que ser l'alçada del bastó. Una altra cosa, on es fa la marxa nòrdica? Per sorra, per ciment, es pot fer urbana la marxa nòrdica o has d'anar sempre a muntanya per practicar-la? Bueno, una de les avantatges que té la marxa nòrdica, la pràctica d'aquest esport, és que ho pots practicar a moltes superfícies, a molts llocs. És superfàcil, jo puc sortir de casa i practicar marxa nòrdica. Porten els bastons aquests tacs, vale? Uns tacs de cautxú que ja estan biselats i llavors que et marquen la inclinació. Jo sempre dic que quan fas marxa nòrdica, jo els hi faig als alumnes cantar una cançó que dius nunca, nunca, nunca veo la punta, nunca veo la punta del bastó. O sigui, mai puc veure la punta del bastó perquè el bastó va cap a darrere, va inclinat, no? Llavors, ho pots practicar a camins, a muntanya, ho pots practicar a la platja, a la sorra, costa més, ho pots practicar a l'asfalt, als parcs, ho pots practicar a la neu, li pots incorporar les raquetes de neu, si vols. O sigui, al final és caminar amb impuls i ho pots practicar a molts llocs. Pujades, baixades, n'hi ha tècnica, es pot explicar. O sigui que cosa que s'aprendran aquests tallers el dissabte i el mateix diumenge 14 d'abril, quan hi hagi en aquest preescalfament de la Euromarxa, aprendrem això. Dius que mai s'ha de veure la punta. És a dir, els bastons no han d'anar per endavant, no, sinó sempre... Cap a darrere. Cap enrere. Sí, sí, sí. Amb impuls. Uh-huh. Amb impuls, perquè és que és la clau, l'impuls. O sigui, jo sempre dic que n'hi ha tres I's, Noemí, que sempre m'aixaco amb les tres I's per fer la marxa nòrdica. La primera I és la il·lusió. Està clar que tothom té que tindre la il·lusió per aprendre, no? La segona I és la intensitat. I la tercera I és l'impuls. O sigui, tres I's per practicar-la. Il·lusió, intensitat i impuls. Ens ha quedat clar. El que no ens ha quedat clar és el tema de la inscripció, és a dir, la podem fer telemàticament, no? Però té algun cost? S'ha de pagar alguna cosa? Com funciona? Sí, el cost és de 15 euros per les persones majors de 18 anys. Els menors de 18 anys no paguen, però s'han d'inscriure per un tema de còmput d'aforament, de quanta gent tindrem. I el mateix dia, si ets d'aquests que no t'acabes de decidir i finalment ho acabes fent, doncs podries venir a inscriure't arribant una miqueta més d'hora i es farà també inscripció en el mateix camp d'atletisme. És a dir, última hora encara, els que estiguin més dubtant de si participar-hi o no, o que no saps, escolta, és que no sé ben bé si aquell dia estaré disponible o no, perquè igual tinc algun compromís familiar o el que sigui, i al final pots apuntar-t'hi, no, també? Mm, Val, sí. Molt bé, molt bé. A partir d'aquí, què? Fem això, participem, aprenem què és la marxa nòrdica i, a més, col·laborem en aquesta acció solidària, en aquest projecte Alfa, per donar suport econòmic a les persones que pateixen aquesta malaltia rara, que és una malaltia diastròfica muscular de cintures. Per tant, és una bona causa i, a més, també un benefici per la nostra salut. A partir d'aquí, què hem de fer? És a dir, ostres, ens hem enamorat de la marxa nòrdica. I ara què fem? I ara què fem? Ho teniu molt fàcil. Podeu, primer de tot, un avantatge de la marxa nòrdica és que jo sempre dic que els bastons ajuden moltíssim. Llavors, podeu practicar-la en qualsevol lloc. ¿Vale? Si voleu, hi ha classes dirigides. Estem fent classes dirigides els dilluns, els dimarts i els divendres. Dilluns, dimarts a la tarda i divendres al matí de marxa nòrdica. On? Les fem o al Centre de Natació Mataró, allà quedem, llavors fem per la zona, diguem, de la platja, del passeig marítim, de l'Espigó del Port, i si no, al Parc Forestal. És a dir, teniu la possibilitat d'afegir-vos a un grup que n'hi ha bastant gran ja de gent que està fent marxa nòrdica, en canvis espectaculars. O sigui, n'hi ha persones que es van apuntar i ara els veus i han fet un canvi, perquè són classes de manteniment, on treballen també amb exercicis, amb bandes elàstiques, amb exercicis, amb bastons, amb música. Aquesta és una possibilitat. I després, evidentment, tota la gent, a través del consorci, el que passa és que a través del consorci són pels professionals, però sí que dintre, jo sé que molta gent del consorci sanitari del Maresme serà la primera vegada, potser, que fa marxa nòrdica i s'incorporarà a aquest gran xat
que té el consorci, que ara la Noemi ens ho pot explicar, on molta gent està practicant cada dia marxa nòrdica, no, Noemi? Sí. A veure aquest xat. Sí, jo quan vaig fer el meu primer taller d'iniciació, quan el vaig acabar, vaig pensar que l'única manera de poder fidelitzar el professional era organitzant sortides diàries i just des de l'hospital. Per tant, nosaltres sortim de treballar, ens canviem, agafem els pals i ens anem a caminar. Llavors, la manera d'organitzar-nos, avui dia les tecnologies ens han ajudat molt, hem fet un grup de WhatsApp i nosaltres allà anem posant les sortides diàries. La persona que s'anima a començar la sortida, doncs s'apunta ella en una llista i la gent el que va fent és copiant el missatge i s'hi va apuntant. D'aquesta manera sabem si hem d'esperar a 7 companyes, a 8 companyes, o només en sortim 2, doncs només en serem 2. I la idea és que sortim els dilluns, els dimarts, els dimecres, els dijous, els divendres no, perquè la gent té masses ganes de marxar cap al cap de setmana, però sí que és veritat que fem sortides diàries de dilluns a dijous amb professionals que han començat i a vegades comencen sense fer el taller d'iniciació, les enganxem amb aquestes sortides diàries i quan es fa un taller d'iniciació des del Consorci Saludable del Maresme, s'apunten per acabar de perfeccionar una mica la tècnica amb el nostre monitor, que és l'Antonio. Perfecte. Ens queden només 40 segons, però Antonio, abans parlaves, hi ha molta gent que ha començat a fer marxa nòrdica i ara han notat el canvi al cap d'un temps de practicar-ho. Què vol dir això? I gent que diu, escolta, és que no podia fer res mai perquè em fa mal les cames, em fa mal el genoll, em fa mal l'esquena, em fa mal no sé què. Això és una bona teràpia? És una gran teràpia, no bona, gran teràpia. I el canvi no és només no em fa mal res si estic millor físicament, sinó socialment, psicològicament. Jo des del punt de vista del coaching treballo molt en aquest sentit, no? I et puc dir persones que eren senyores i ara són atletes amb edats de 70 anys, a lo millor, però que les veus i es mengen al món. Per mi això és el més màgic d'aquest esport, no? Aquest canvi de les persones quan es troben pues, realment empoderades. Doncs serà qüestió de practicar marxa nòrdica. Una bona oportunitat és el 14 d'abril amb aquesta Iluromarxa, que posa en marxa, mai millor dit, el Consorci Sanitari del Maresme, impulsat per la Noemí Montserrat, cap del Servei de Prevenció del Consorci, i amb la feina imprescindible de l'expert en marxa nòrdica, l'Antonio Brieva. Moltes gràcies a tots dos, que sigui un èxit aquesta primera edició de la Iluromarxa i que cada any la veiem una altra vegada en marxa. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ho deixem aquí. Demà més a l'entrevista de Mataró Ràdio. Fins aleshores, adeu-siau i que tinguin molt bon dia.